mujer, el chaval, va para artista. Talent tan extraordinari com el del Jordi. Ets un as de la publicitat i ho tens tot estudiat. És polifacètic, és divertit. El Jordi no només és escriptor, sinó també és fotògraf, ets un munt de coses perquè ets polifacètic. En Jordi Folk, ja ho veuen, és un home polifacètic. La seva creativitat, la capacitat de comunicar. L'autor, periodista, publicista, fotògraf, actor, professor de publicitat a l'Escola Superior de Relacions Públiques de Barcelona i responsable d'una quinzena de llibres per a infants i joves. Escolti'm, se'ns ha engreixat, en Jordi Folk. Escolta'm. Però que té aquesta mirada intel·ligent perquè és una persona molt irònica, amb una cultura literària immensa, molt observadora de la realitat. Vaig incorporar-me de nou al llit, a les fosques. Va dir, Jordi, això és un llibre. Sens dubte, el que faltaria aquí per fer-ho rodó seria un xiscle d'una nota. Bé, moltes gràcies i endavant. El senyor i la senyora Gandrich, els nostres avis, els quals sempre vam tractar amb el respecte a què obliga una rigorosa educació victoriana, van morir en pocs dies de diferència l'un de l'altre. Els suficients perquè l'àvia ens confessés la seva darrera voluntat. Les privacions amb què havíem viscut els darrers anys no eren altra cosa que el sacrifici de costejar una elevada educació pel meu germà i per mi, que hauria de situar dos orfes en condicions a què cap membre de la família no havia tingut accés. Si l'àvia hagués sabut la nit del seu... ¿Has visto las guarradas que lee tu hijo? ¡Anatomía! ¡Wow! El niño estudia anatomía. ¿Y hoy qué te juegas? Scalextric, The Digital System. E vinci spesso, vinci adesso. Sorgenia, l'energia senza... Ejerce tu derecho, entiendas. Tesoro público. Acapravo. 901-020... Living in November. Seguros. Vivir. Si no fos compatible, ja saps quin és el teu pronòstic. No cal que em fiquis la pel cos. No serveix de res. La leucèmia es pot curar, però s'ha de fer a temps. I tu? Ara no sé si m'explico. I vostè qui és? El Max? No, és el Gonzalo, és el Gonzalo. És un amic del Iago. A més, amic meu, Ja callo, Ja callo. Digui, què com ha anat? L'Abel passarà la nit en observació, però com una precaució. En tot cas, l'operació ha estat un èxit. Lluna, es pot saber què et passa? És la meva cosina, que és al pati amb la senyora directora. Anem a veure què passa. Acompanya. Sí.